En aquest vídeo mostrarem ràpidament com construir un catàleg amb cronometadata. Utilitzarem la coneguda base de dades de les bicicletes de VentureWorks. Aquesta base de dades té un model complex amb moltes taules. En aquest exemple utilitzarem únicament els esquemes de vendes i de compres. Abans de començar a construir el catàleg és necessari conèixer el model de dades. Per això, hem preparat les consultes que ens faran falta posteriorment. Aquestes són totes les taules de vendes, i aquestes són totes les taules amb la informació de les ordres de compra. De seguida les utilitzarem. Som-hi! Iniciem cronometadata i fem clic en el botó de crear nou catàleg. El primer que hem de fer és establir la connexió amb la base de dades. Verifiquem la connexió i acceptem. A partir d'aquí és molt senzill crear la capa semàntica. S'han de definir els diagrames de taules i s'han de crear les dimensions i indicadors de negoci. En primer lloc, anem a definir el floc de neu amb la informació de vendes. És molt senzill. Solament hem de copiar aquí la sentència SQL amb totes les taules i les seves relacions. Podem verificar que la consulta és correcta. Observeu que Crono dibuixa automàticament el diagrama de les taules. La taula central és la taula de fets i totes les boles blaves són les taules de dimensió. De la mateixa manera, crearem el floc de neu amb la informació compres. Ara organitzarem la informació que veurà l'usuari en carpetes. És molt senzill. En primer lloc, arrosseguem la taula de productes amb tots els seus camps. Eliminem els camps innecessaris i ho organitzem com ens interessi. També afegirem la informació de categoria, subcategoria i model que es troba en aquestes taules. De la mateixa manera, prepararem la carpeta de temps. Ara crearem una carpeta on posarem tota la informació del client. Ara crearem una carpeta de mides i de la mateixa manera que hem posat les dimensions, posarem la informació de les línies d'etiquets. Escollirem i ordenarem els camps que ens interessi mostrar. És necessari indicar-li al sistema quines columnes són indicadors que han de sumar-se. En aquest cas, els indicadors són els imports i les unitats venudes. Afegirem també la informació que ens interessa de la capçalera del tiquet. De la mateixa manera que hem creat una carpeta amb la informació de vendes,
crearem una altra carpeta de mides amb la informació del diagrama de compra. En aquest cas, les dimensions de producte i de temps són compartides. No és necessari crear-les de nou. Crono sabrà com creuar adequadament els dos flocs de neu. Aquest catàleg que estem construint serà l'eina que utilitzarà l'usuari de negoci per realitzar consultes i anàlisis d'una manera més senzilla i ràpid que mai. És important que les dades es trobin ben ordenades i amb la terminologia correcta de negoci. També s'han d'establir els formats numèrics adequats en cada cas. Ja està! En aquests pocs minuts hem creat la capa semàntica que necessita el generador de consultes de Crono. Recordem ràpidament el que hem fet. En primer lloc, hem definit dos diagrames de taules mitjançant el conegut llenguatge SQL. En segon lloc, hem definit les dimensions i indicadors rellevants. Per finalitzar, farem algunes consultes de verificar que el catàleg funciona correctament. Arrosseguem la categoria de producte i les vendes. Veiem que Crono ha generat la consulta SQL correctament i que s'executa sense problemes. Ara farem una consulta més complexa. Afegim també les compres. Observeu que Crono és capaç de creuar la informació i retornar les dades correctes. Gràcies a la capa semàntica de Crono, qualsevol usuari podrà realitzar consultes lliurement, crear avançades visualitzacions o generar informes en Excel. D'una manera molt senzilla, els usuaris podran accedir a la informació corporativa sense necessitat de coneixements tècnics. Moltes gràcies per la seva atenció.